Deia que al començament de la dècada dels anys 70, del passat segle, estem parlant d'ara fa 50 anys, l'esport tenia un calendari molt definit, un programa de competició molt estable en el que hi havia els Jocs Olímpics, els campionats mundials, els campionats europeus, els Jocs continentals o els regionals, com el cas dels Jocs de la Mediterrània, els de la Commonwealth, per citar-ne alguns, i una sèrie de tornejos de prestigi que estaven molt definits en el calendari. La irrupció de la televisió i el vertiginós progrés de les telecomunicacions va universalitzar la difusió de l'esport. I com a conseqüència es va produir tres fets. Un, s'activa el creixent interès dels patrocinadors. Dos, el professionalisme es consolida a l'esport d'èlit. Tres, una indústria cada vegada més potent es desenvolupa entorn a l'esport. La suma d'aquests factors va generar un impuls econòmic que de manera progressiva va motivar que cada vegada es creessin més competicions. Així, per exemple, van sortir els World Games, com a vàlvula d'escapament pels esports que no formen part del programa olímpic sí estan reconeguts pel Comitè Olímpic Internacional, les Copes del Món, les Lligues Mundials, els Jocs més Jocs Regionals, tornejos Open, circuits professionals, competicions per màsters i un llarg etcètera que arribats al segle XXI ha generat una certa saturació. Perquè ens en fem una idea, veurem, aquest és el calendari esportiu dels fets més importants que hi ha hagut al mes de juliol. Campionat d'Europa de bàsquet femení, Copa del món de voleibol a Hamburg, dos campionats del món de vela a Japó com a proves preolímpiques, el torneig de tennis de Wimbledon seguit de la sèrie dels tornejos ATP, el campionat d'Europa europeu sub-23, els World Roller Games a Barcelona amb 11 campionats del món, coincidint la Universitat de Nàpols amb 4.000 participants, la Lliga Mundial de Voleibol als Estats Units, el Tour de França, els campionats del món de natació, salts sincronitzada de waterpolo, Gran Premi de Judo a Hongria, el Campionat del món d'esgrima a Budapest, els Jocs de la FOGE, i al final del mes comencen els Panamericans, sense comptar les proves de MotoGP i de Fórmula 1, i també de la Diamond League d'atletisme. És a dir, un calendari molt saturat. A tot això hem d'afegir l'adaptació de nombrosos esports a la seva versió de platja, el creixent impacte dels esports de muntanya, les competicions d'ultrafons i l'aparició d'una sèrie d'esports moderns que combinen el risc i l'espectacularitat, a la seva majoria amb segell netament nord-americà, molts d'ells desenvolupats en un àmbit urbà i sorgits a partir d'elements imprescindibles per la seva pràctica que generen, lògicament, la corresponent producció i comercialització d'aquests productes. Arribat a aquest punt, s'ha activat un altre fenomen, l'augment dels multievents esportius, és a dir, aplegar en un mateix escenari de competició de forma simultània diverses disciplines o modalitats esportives en un curt termini de temps. En aquest sentit, tenim, per exemple, la tardia posta en marxa dels Jocs Europeus, organitzats pels Comitès Olímpics Europeus, la seva contrapartida amb els European Championship, que ha reunit en una mateixa ciutat fins a 7 campionats d'Europa, va ser a Glasgow el 2018, amb gimnàstica, triatló, ciclisme, rem, golf i natació, excepte waterpolo, i també l'atletisme, que en aquest cas es va fer a Berlín perquè ja estaven atorgats. Un altre multievent de recent creació ha sigut els World Roller Games, centrats en les 11 disciplines d'esports de roda petita que s'han fet tot just fa 2 mesos a Barcelona. I, com dèiem, el fenomen dels esports de platja, que han tingut 2 versions, l'europea amb els European Beach Games, fets recentment a Volos, i els que s'estan celebrant aquests dies a Doha, la primera edició dels World Beach Games, que organitzats per l'ACNO, és a dir, l'associació que reuneix tots els comitès olímpics nacionals del món, està fent-se en aquesta ciutat, ja que en principi San Diego, que ho havia d'organitzar, va renunciar per qüestions econòmiques. Si bé els World Games era una prova de rodatge interessant pel CIO per poder provar esports a integrar en el programa olímpic, el cert és que la posta en marxa dels Jocs Games per intentar consolidar una nova generació de la gent jove amb l'olimpisme no solament ha tingut aquest objectiu, sinó que s'ha convertit en un excel·lent laboratori pel Comitè Olímpic Internacional fins al punt que 7 disciplines que han estat experimentades als Jocs Games estaran en el programa de Tòquio. El bàsquet 3x3 i l'escalada, el surfing, l'skateboard i el karate, sense oblidar que el golf i el rugby van entrar a Rio. Per tant, doncs,
estem entrant en un moment en què l'esport està experimentant un canvi amb les seves estructures competitives. Precisament a la sessió d'aquesta tarda estarà dedicada a conèixer algunes d'aquestes modalitats esportives, tant a nivell individual com per equips, però per entrar en matèria dels multievents esportius donem el pas a la ponència de Maribel Zamora, presidenta de la Federació Catalana de Voleibol, vicepresidenta de la Federació Espanyola, secretària de la UFEC i també presideix la Comissió Dona i Esport de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Maribel, bona tarda, benvinguda, endavant. Bé, molt bona tarda. La veritat és que plantejat una mica acompanyar-vos a fer una mica una reflexió de com visquem des de les federacions aquesta emergència d'aquestes noves modalitats, aquestes noves disciplines esportives, que a més en el nostre àmbit, el vòlei platja, ja ha començat també a haver-hi multiactivitat, no només el 2x2, que seria la modalitat olímpica i la que ja també està molt arrelada, sinó altres modalitats que van més a la pràctica popular i que llavors requereix que les pròpies federacions també ens anem adaptant a aquest canvi que s'està produint, no? I que no podem deixar de costat perquè al final la multiplicitat d'organitzadors i la pròpia manera de triar la manera de fer l'activitat esportiva del propi usuari doncs ens deixaria enrere si no analitzéssim les situacions i les situacions canviants que s'estan produint. En aquesta voluntat de fer una mica una reflexió de com es van fent aquests canvis en les modalitats, la primera qüestió que hauríem de reflexionar respecte als esports de platja, evidentment jo també us parlaré cada vegada que faci d'algun exemple per raons òbvies, utilitzaré exemples del vòlei platja primer perquè m'és molt més senzill i també crec que és una de les modalitats que està més arrelada en els esports de sorra. Crec que la primera comparativa que hauríem de fer és el lloc on es realitza la pràctica esportiva. El primer canvi que tenim en això és el lloc on es realitza la pràctica esportiva. En les disciplines convencionals estaríem parlant d'instal·lacions esportives construïdes, si pensem en un poliesportiu, fins i tot les federacions, abans que es construeixi el pavelló, podem decidir per normativa com ha de ser la instal·lació i quan anem a fer una competició sabrem el que ens trobarem perquè ja li hem dit a l'arquitecte que la pista medeix 9x18, que ha d'haver-hi una zona lliure de no sé quan, que han d'haver-hi uns vestidors i un llarg etcètera de requisits que crec que tots podem tenir en ment, i a més hi ha una certa una rigidesa en aquesta normativa i establim com s'ha de practicar l'esport i com s'ha de participar. En aquestes noves disciplines emergents a la platja, tot això canvia en el moment que tu estàs muntant la instal·lació en el medi natural. En el medi natural implica que són instal·lacions que no són fixes, que són instal·lacions que tu pots anar a fer una localització en un moment determinat i si hi ha hagut una tormenta la setmana anterior, doncs la platja ja no té res a veure amb la instal·lació o amb les dimensions que tenies contemplades, llavors tens un entorn una mica més canviant. Això també, d'altra banda, permet que tinguem, diguem-ne, tres tipus d'instal·lacions, diríem, podríem analitzar. Una, les que es munten, diguem-ne, per un esdeveniment esportiu, que són efímeres per la durada de l'esdeveniment. Altres que poden ser fixes perquè la pròpia administració, per exemple, en el cas del vòlei platja, col·loca diferents xarxes arrel de tot el litoral i llavors es fomenta la pràctica esportiva amateur, que no té res a veure amb la competició, i fins i tot també les col·locades temporalment pels propis usuaris, que en aquest sentit, per exemple, Decathlon ens ha fet la millor promoció de l'esport possible amb tota la venda de xarxes Kipsta, per exemple, que per 80 euros realment pots, sense necessitat que ningú t'organitzi una competició, doncs està afavorint no tenir necessitat de pertànyer a una competició organitzada per poder fer la pràctica esportiva. Quins inconvenients podríem tenir en compte pel fet d'estar a la platja, diguem-ne? Primer això que dèiem de practicar esport en el medi natural vol dir que estàs en el medi natural, és a dir, que poden sortir una sèrie de problemes de seguretat de cara als jugadors, perquè al final estàs fent esport, qualsevol modalitat esportiva, evidentment no s'utilitza calçat per fer, no s'utilitzen bambes, no s'utilitzen sabatilles esportives per poder jugar a la platja, amb la qual cosa, si hi ha els vidres de la festa major del cap de setmana anterior, doncs te'ls trobes allà, i hi ha una sèrie de riscos a nivell de seguretat en aquest sentit. Altre concepte que s'ha de tenir en compte en el medi natural.
Permisos, estem a l'espai públic, estem en un tema que pensem que es pot ocupar l'espai públic de qualsevol manera, l'usuari pensa que pot muntar la xarxa equipsta i que no passa absolutament res, i ja hem tingut, en el cas del vòlei, diferents consultes perquè la gent no és conscient que estan a l'espai públic, deixa una xarxa col·locada, me'n vaig a fer no sé què una estona, arriba la Guàrdia Urbana i la xarxa desapareix. I això són qüestions que també s'han de tenir en compte en aquest espai. Un altre tema que dificulta la pràctica esportiva quan estem a la platja. A la platja, doncs una falta d'il·luminació. És a dir, a segons quines èpoques, ara començarem una època de l'any en la que es fa fosc en un determinat moment del dia, cap a les 5:30 de la tarda, a les 6, i evidentment a la platja no hi ha il·luminació. No hi ha il·luminació ni hi haurà il·luminació, perquè lògicament Capitania Marítima no permetria, per una qüestió de seguretat dels vaixells, que hi haguessin focus a la platja. I això és una altra particularitat que també tindríem. I finalment, el fet d'estar també en el medi natural implica que hem de ser conscients en temes de medi ambient. En temes de medi ambient, que organitzem activitats, ja no parlo només de tema plàstics, ampolles de plàstic, que comença a haver-hi afortunadament també una campanya forta en reduir la utilització de plàstics en esdeveniments esportius que es fan sobretot en general en molts esdeveniments esportius, però particularment en els que es fan a la platja, doncs no només ja per la pròpia generació del plàstic en si, sinó per la pròpia recollida dels residus que això genera. Llavors tot això són tota una sèrie de desavantatges de no tenir una instal·lació esportiva, sinó d'haver de muntar en el medi natural. Quins avantatges té els esports de platja respecte als esports a altres modalitats més convencionals? Doncs precisament que es practiquen a l'aire lliure. Aquesta pràctica a l'aire lliure permet una visibilitat de l'esport que ja la pròpia organització o la pràctica esportiva ja és la promoció esportiva. Simplement el fet que es vegi que hi ha gent practicant vòlei platja o qualsevol altra modalitat fa que altres usuaris que estan a la pròpia platja tinguin aquesta inquietud per la pràctica d'aquesta modalitat. Evidentment això també, aquesta visibilitat facilita molt, o sigui, té un exponencial amb els patrocinadors, amb marques que estiguin interessades en implicar-se en aquestes modalitats esportives, perquè lògicament a nivell comercial el poder intervenir en una activitat esportiva que es realitza en un lloc com la platja, doncs lògicament és bastant més atractiu que un esdeveniment que estigui tancat en un pavelló. I això també s'està promocionant molt per aquesta visibilitat tots els temes vinculats al turisme esportiu. Això vol dir també, per acabar, en definitiva, també que les platges també el que donen és que hi ha grans espais per poder fer pràctica esportiva. A qualsevol punt de la platja, a qualsevol punt del litoral, podríem muntar fàcilment una xarxa, bé des d'una organització d'un esdeveniment o bé des d'un promotor, o sigui, d'un usuari privat que simplement vulgui fer la pràctica esportiva. Altres punts de reflexió és com estan canviant els practicants, el que diríem els jugadors, però ja no són ben bé només jugadors, sinó que són els practicants. Si anem a unes modalitats convencionals, anem a uns models de clubs, d'associacions, d'estructures associatives, una organització de l'activitat estructurada, reglada, com a molt previsible, perquè hi ha unes inscripcions, hi ha unes llicències, hi ha uns equips, hi ha una participació i és una estructura fàcil de dimensionar i per tant més o menys fàcil d'organitzar i a més amb una voluntat de llargada en el temps. Les llicències federades són d'una temporada sencera, la vinculació amb un club és per una temporada sencera i normalment la competició t'inscrius en una competició que pot tenir partits als caps de setmana i llavors jugues un format més de lliga i de continuïtat. Aquestes noves modalitats emergents, en el cas del vòlei platja, per exemple, l'esportista no té per què pertànyer a una associació. No necessàriament, estem ja parlant directament amb l'usuari final de l'activitat. No hi ha un club entremig que ens faciliti unes llicències, hem de poder arribar realment a tots els usuaris, la pràctica és més lliure, és més independent, no hi ha aquest compromís anual d'una llicència, també l'esportista no busca aquest compromís,
La persona busca fer pràctica esportiva per fer pràctica esportiva i pot simplement voler jugar un torneig un cap de setmana de la modalitat que sigui perquè aquell cap de setmana és una activitat de lleure on l'objectiu és la pràctica en si esportiva. No hi ha un objectiu, la competició evidentment sempre és com una part necessària, diguem-ne, de la pràctica esportiva, però no és la finalitat principal. La finalitat principal és l'interès en la participació, en tenir una jornada lúdica a la platja amb els amics, amb la família i gaudir una mica tant de l'esport, del medi i segurament més relacionats amb un tema d'hàbits de vida saludable, o sigui, és a dir, realment la gent fa esport perquè vol fer esport, no perquè vulgui quedar campió necessàriament, no perquè vulgui quedar campió de Catalunya o d'Espanya o d'Europa o del món. Això vol dir després un tercer factor, que serien els models d'organització de les diferents activitats que es fan a la platja, diguem-ne, trobem diferents tipus també d'organitzadors, tant públics com privats. Podem trobar empreses, ajuntaments, federacions, clubs. Nosaltres tenim, sobretot en les modalitats més lúdiques, més populars, diguem-ne, del vòlei platja, que seria la modalitat 4x4. Desperta molt la part social dels clubs, de voler tenir aquests esdeveniments de masses simplement per posicionar-se com a entitat en un cap de setmana concret i en un territori concret. És un tema molt social i molt de posicionament. No és important qui és el que ve a competir, sinó on fem l'esdeveniment, quins serveis són els que donem a l'esdeveniment i quina repercussió té a nivell d'inscripcions, a nivell de participació aquest esdeveniment. Són models també que funcionen molt per concentració. És a dir, insisteixo, en el cap de setmana de competició o el dia de competició. L'esportista no s'inscriu en una lliga necessàriament, no hi ha un compromís a llarg termini de participació, sinó que poden ser esdeveniments que comencen i acaben en el dia i que es gaudeix del dia i no té per què haver-hi una continuïtat en altres proves. Què busca l'usuari? Què analitzem que busca l'usuari en aquest tipus d'esdeveniments? Per tant, si no busca aquesta competició, aquesta classificació, busca precisament el tracte cap a l'usuari. És a dir, al final el que miren és amb quanta gent em puc inscriure a la competició, si em regalen o no una samarreta, si hi ha animació en el torneig, si els serveis que es donen per l'esportista, fruita, aigua, etc., són satisfactoris per l'usuari. I això és una mica el que realment analitza l'esportista. Vist una mica aquest escenari, per una banda el tipus d'instal·lació en el que ens trobem quan estem en el mitjà natural que és la platja i el tipus d'usuari al que li hem de fer una oferta esportiva, com podem adaptar, diguem-ne, les federacions, com ens podem adaptar les federacions amb aquestes noves modalitats tenint en compte tots aquests factors. Nosaltres en els anàlisis que fem entenem que la federació ha de ser el gran paraigües de les nostres modalitats esportives respectives. El gran paraigües, de manera flexible. Jo aquí feia incidència de manera flexible. Les federacions tenim estructures rígides de normatives, de requeriments, de requisits tècnics, de tot, absolutament de tot. I quan més anem creixent en les federacions, és a dir, que passem d'una territorial a una estatal a una internacional, lògicament els requisits també van en augment. I aquestes noves modalitats esportives necessiten que, sense renunciar al rigor que tenim les estructures organitzades de l'esport, sense renunciar al nostre rigor, però sí hem de flexibilitzar els requisits i no podem aplicar, òbviament, els mateixos requisits que fem en el nostre cas, amb el Campionat de Catalunya 2x2 de vòlei platja, que és la modalitat olímpica, no podem aplicar els mateixos requisits i les mateixes exigències als esportistes que busquen aquest tipus de tornejos populars del que us parlava anteriorment. Crec que també això evoluciona en què les federacions hem passat de tenir una certa exclusivitat en les nostres modalitats, on nosaltres posem les normes, tothom es regeix per les normes de la federació, que al final això ja no és així. Ara hi ha altres organitzadors també
en els quals nosaltres ens hem de posar en valor i hem de ser els garants de que aquelles competicions es facin d'una manera digna, d'una manera seriosa, d'una manera rigorosa, però no rígida. No rígida, sinó rigorosa. I crec que hem de ser el gran assessor tant dels practicants, és a dir, el fet que us comentava abans, és a dir, si un usuari va a la platja ha de saber que no pot deixar muntada la xarxa a la platja si vol trobar-se-la després, d'organitzadors, de les pròpies administracions públiques i per descomptat de les marques patrocinadores. No cal dir tampoc com funciona la llei de costes en quant a la publicitat a la platja, i en tot això les federacions hem d'estar formades, assessorades i preparades i tenir coneixement de com hem d'explicar-li als nostres patrocinadors i com han d'aparèixer els nostres patrocinadors en els esdeveniments perquè després no hi hagi sancions, perquè a més l'ODS sancionarà la empresa anunciadora, és així en tots els àmbits de la publicitat que no està ben regulada. Per tant, la nostra competició, insisteixo, ja no és exclusiva, hi ha altres organitzadors, però continua sent la oficial. Continua sent la competició oficial. I això també és un altre factor que hem de posar en valor les federacions amb la cura suficient de que moltes vegades aquesta oficialitat hem de ser conscients que tira enrere els esportistes. És a dir, moltes vegades hi ha esportistes que, torno a parlar de tornejos de vòlei platja, basta que un torneig sigui organitzat per la federació, la idea i la imatge que té a l'esportista que li arriba la informació del torneig és que al ser un torneig federat el nivell serà altíssim de participació, el nivell de joc serà altíssim, aquí no jugaré res perquè em trobaré aquí el campió del món de vòlei platja. No, això no és així. Nosaltres hem de posar en valor aquesta oficialitat i hem de ser capaços de, en cada tipus de competició que tenim, fixar els criteris i els requisits perquè l'esportista que s'inscriu a les nostres proves sàpigui molt bé a quina prova s'està inscrivint i quin tipus de jugadors es trobarà en aquella prova sense possibilitat d'error, perquè si ens equivoquem amb això baixarem evidentment el número de practicants a les nostres activitats. Nosaltres, per exemple, el sistema fàcil que tenim, que hi ha determinats tornejos que igual no es permet a la pròpia inscripció que s'inscriguin les 30 primeres parelles del rànquing, per dir alguna cosa. Ja estàs acotant d'alguna manera garantint que en una competició popular hi ha uns determinats jugadors que no poden participar i per tant no te'ls pots trobar. Altres qüestions que també ens hem d'adaptar i es van flexibilitzant. Són requisits normatius, com podria ser la creació a moltes federacions ja de les llicències de dia, que poden permetre aquestes activitats que no hi hagi necessitat de tenir un vincle anual amb una federació, simplement vull participar en aquest torneig, participo de manera absolutament correcta i aquí s'acaba el compromís. Després, un altre tema que també a vegades és un requisit federatiu que evidentment seria impensable a una competició sense ells, però també és un requisit que a vegades en l'esport popular tira enrere la situació amb els jugadors, que són els àrbitres o els jutges de joc. Cada vegada més també aquests esports, en el cas del vòlei platja, suposo que en altres modalitats, però en el vòlei platja comença a ser molt habitual que determinades fases de la competició les arbitrin els propis jugadors. I de fet moltes vegades hi ha bastants menys problemes quan no hi ha un àrbitre a la competició que en el moment que hi ha l'àrbitre, que ja es genera, simplement pel fet que hi hagi un àrbitre oficial, es genera un nivell de tensió i de competició, de rivalitat, que quan la figura de l'àrbitre no hi és, això s'elimina. Evidentment, una competició oficial ha de tenir àrbitres, però sí que estan en aquests tornejos més populars entrant la figura de l'àrbitre en una fase més avançada del torneig, és a dir, en les fases finals ja del campionat, que podrien ser vuitens de final, quarts de final, semifinals o final, però sí que es deixa tota la part més de participació del torneig d'aquesta manera més lúdica, d'aquesta manera més informal dintre del que és el rigor obvi de la pròpia competició. Tot això insisteixo en els excessius formalismes i que són el que s'ha d'anar flexibilitzant. I també en aquesta flexibilitat hi ha un canvi també de prioritats. Tal com deia abans, ja no és tan important quin és l'esportista, quin són el nivell dels esportistes que participen, o sigui, no són tornejos, no és una pràctica esportiva que vulguem tenir
els millors esportistes de la nostra modalitat, sinó que el que volem tenir és la màxima participació possible. Quan parlem de tornejos populars, la notícia ha de ser que s'ha organitzat un campionat de 1.500 esportistes. Qui guanya la competició és igual, no és rellevant. O sigui, evidentment hi haurà un guanyador a la competició, hi haurà un segon classificat i un tercer classificat. Però la part important, la tendència en aquestes noves modalitats, és realment la massa social que ens permet identificar quin és el volum real del nostre esport. I més tenint en compte que ara mateix tampoc tenim dades d'aquesta pràctica. Una cosa són les dades que tenim a les bases de dades de les federacions i una altra cosa és la pràctica esportiva real que tenim de les nostres modalitats esportives arreu del territori. Això seria una mica la fotografia de l'anàlisi que jo crec que és bastant compartit amb la resta d'esports de platja. Respecte particularment de tot això que us he explicat, com des de la Federació de Vòlei estem encabint tot aquest canvi de modalitat esportiva, sobretot la modalitat amateur, popular, aquesta de la que estem parlant, del vòlei platja dintre de la federació, us explicaré una mica 4 pinzellades de com ho estem fent, o sigui, com volem solucionar tots aquests problemes que us he explicat. De fet, ja el propi vòlei platja tampoc queda molt clar com va néixer ni on va néixer, hi ha diferents teories, sí que fa moltíssims anys que existeix, no és un esport nou, però sí que és veritat que és un esport que va sorgir a la platja precisament per aquesta pràctica espontània de la pròpia modalitat indoor, és a dir, del vòlei pista, doncs es va començar a fer pràctica a les platges. S'ubica molt a les platges de Califòrnia, però hi ha diferents teories que l'ubiquen en altres punts. Sí que està clar que a Espanya el vòlei platja es va introduir a Catalunya a finals dels anys 70, o sigui que en això sí que som pioners en la incorporació d'aquesta modalitat esportiva. Llavors, dintre de les nostres particularitats específiques del vòlei platja, la modalitat olímpica es juga per parelles, es juguen 2 contra 2, i està formada, o sigui, el camp de joc, això també és bastant rellevant, ho dic a nivell de les exigències de l'esport, el camp de joc medeix 8 metres per 8 metres, o sigui, és un 8 per 16 el rectangle de joc. El de pista medeix 9 per 18 i hi ha 6 persones a dintre. El de vòlei platja medeix 8 per 8 i hi ha 2 persones a dintre. Per què dic això? Enllaçat amb les modalitats populars de 4x4. Lògicament, l'exigència per poder fer un partit, un torneig, 2 contra 2, és altíssima. O sigui, no seria, si no tens un nivell més o menys acceptable, això no diverteix a ningú. Per això es generen aquestes altres modalitats emergents, com el 4x4, que és a més el que s'ha introduït en aquests Beach Games que s'estan disputant ara aquesta setmana a Doha. El vòlei platja 4x4 sempre està considerat això, la modalitat esportiva amateur i popular del vòlei platja, tot i que mai hi ha hagut competició oficial de 4x4. És curiós que al final els esports populars sempre els deixem, sembla que les federacions amb aquesta rigidesa, tot el que no és lo estructurat que nosaltres tenim i que està encursetat i que podem decidir de principi a fi com funciona la modalitat esportiva, sembla que queda una mica, que no estan clares les normes, que no està clar el reglament, que els àrbitres fins i tot tampoc estarien preparats per arbitrar un 4x4 perquè no hi havia reglament. Afortunadament, amb els Beach Games, la Federació Internacional sí que ha dictat el primer reglament 4x4 de vòlei platja. S'ha fet aquest reglament, però ni la Federació Espanyola ni, per exemple, la catalana no en tenim. O sigui, suposo que això ja serà una cadena de normes que s'aniran regulant arrel d'aquests Beach Games, que ajudarà a moltes modalitats esportives a anar entrant en la seva promoció. Respecte a tornejos de 4x4 que es realitzen, hi ha moltíssims tornejos arreu de Catalunya que s'organitzen de 4x4, tot i que no estiguin a l'estructura, i de fet des de la federació el que plantegem és ser aquest gran paraigües de tots aquests tornejos que es facin. La proposta que nosaltres estem treballant per introduir, o sigui, per realment assumir i assimilar aquesta nova modalitat esportiva de promoció del vòlei platja seria crear el Campionat de Catalunya de vòlei platja, que consistiria en una única prova, una única fase final a la que s'accediria a través d'atorgar places en determinats
en tots els tornejos aquests amateurs que s'estan fent, la federació atorgaria en funció del volum, hi ha alguns que són tornejos, altres que són tipus circuit, la federació atorgaria un número de places per accedir a aquest campionat de Catalunya a cada organitzador i llavors accedirien a aquest campionat de Catalunya, que no és que sigui la final de tots els circuits, però sí que volem fer com la gran festa del vòlei platja amateur, de la gran festa del vòlei platja popular, que sigui un punt de trobada el Campionat de Catalunya de vòlei platja 4x4, que sigui el punt de trobada de tota la gent que fa vòlei platja amateur, de tota la gent que fa el vòlei platja simplement per gaudir del vòlei platja, no per aconseguir una classificació final, sinó realment simplement fer aquesta participació, i això a més ens ha de portar aquest coneixement de la massa social real que tenim, que és la dada que crec que les federacions també hem de perseguir amb aquestes noves modalitats esportives, sobretot perquè són modalitats que estan molt enfocades precisament també a gent jove i a noves pràctiques. A través d'això també és buscar potenciar aquestes activitats amb sinergies amb altres organitzadors, o sigui, deixar de ser una illa com a federació, deixar de ser com, sí, som la casa mare, però no hem de ser la casa mare així, sinó que hem de ser el paraigües, com dic, que realment es vegi que hi ha un assessorament en aquests organitzadors, que els esportistes coneguin què és una federació, moltes vegades no expliquem bé quina és la funció d'una federació i per què serveix, i es confon a vegades amb l'administració pública, a vegades es confon amb altres organitzacions i no s'acaba d'entendre quin és el nostre paper. I per tant, amb això crec que potenciarem aquest caràcter lúdic i festiu i popular que ens diferenciarà també una mica de la part més olímpica que fem. I en definitiva, per concloure, crec que totes aquestes modalitats esportives noves que estan sorgint poden ser una oportunitat de creixement organitzatiu i en número de practicants que crec que les federacions hem d'aprofitar per poder seguir avançant i creixent. Moltes gràcies. Obriríem un torn de preguntes, però abans voldríem fer una petita apunt. Aquests Ball Beach Games als que ha fet referència a la Maribel, que s'estan fent a Doha durant 10 dies, són 14 especialitats diferents esportives de platja. La delegació espanyola, per cert, ha aconseguit 2 medalles d'or a karate. Els 2 grans aspirants també a medalla olímpica a Tòquio han guanyat la medalla d'or d'exhibició de kata, i diuen que la gran experiència que han tingut és practicar un esport de tanta precisió a la sorra, que s'han quedat, que diu que ha donat uns resultats extraordinaris. A la pàgina web d'aquests jocs està força ben muntada i a més ofereix imatges en directe. Crec que els que tingueu ocasió o curiositat podreu veure com estan enfocats. Dit això, si hi ha alguna pregunta... Sí? A veure, un moment. No? Bé, en tot cas, jo sí que te'n faré una. No, crec que una de les coses que està quedant bastant concreta en aquest fòrum, que fins ara hem parlat tant aquest matí com ara, és que l'aparició dels esports emergents està generant una nova cultura de pràctica esportiva que tu hi has fet molt incís, que és practicar aquest esport per gust, per passar-s'ho bé i no amb esperit competitiu. Jo crec que potser és una de les grans novetats i la seva capacitat de ser també al mateix temps esports oberts a la pràctica masculina i femenina sense distinció. Totalment, i a més, de fet, en l'esport organitzat fins ara, les federacions ja no només és el que queda campió de la Lliga, sinó que tota la competició va emmarcada en una classificació, és important en quina posició has quedat per temes de drets de competició de l'any següent, vull dir, tota la insistència, o la part més important de la insistència, diguem-ne, que és la classificació, el resultat esportiu, que és normal, al final l'esport és competició, però això al final això deixa fora tot un col·lectiu d'esportistes, que són els que ara ells mateixos estan fent una demanda, o sigui, la pròpia societat està fent una demanda de necessitat de generar l'esport d'una altra manera. I crec que en això hem de fer una reflexió profunda, com les que ja estem fent,
per realment ampliar, o sigui, no vol dir que renunciem a com estem treballant fins ara, sinó que hem d'ampliar la manera de treballar per poder realment aglutinar totes les opcions d'esportistes que tinguem. Molt bé, doncs donem per acabar aquesta ponència. En breus moments donarem pas a la primera taula rodona relacionada als esports emergents precisament amb esports d'equip. Després es parlarà dels Ball Roller Games, ja és d'aquí també amb nosaltres Carmelo Paniagua, el president de la Federació Espanyola de Patinatge, i acabarem la sessió parlant d'esports emergents però de caràcter individual. En aquest cas parlarem del tenis platja, parlarem de l'escalada i parlarem de les noves modalitats del món de l'esquí. En un moment, continuem.